Badalona, les 8 del matí. Núria Rodríguez. Hola, què tal? Molt bon dia. Seguretat, neteja i instal·lacions esportives han estat algunes de les primeres temàtiques a abordar pel govern de Xavier García Albiol en aquests primers 100 dies de mandat. Més enllà de la reobertura de la piscina Mireia Belmonte, la convocatòria de noves places per la policia local i l'expedient sancionador, per exemple, obert a l'empresa encarregada del servei de neteja al municipi, l'oposició titlla de la política del nou executiu de decebedora i propagandística. És dilluns 25 de setembre de 2023. De seguida us ampliem aquesta informació, però abans toca repassar altres titulars del dia. Ens posem en marxa. Badalona matí. Els Mossos d'Esquadra investiguen una agressió sexual que s'hauria produït la matinada d'aquest diumenge a la platja de Badalona, segons confirmen fonts policials. Tant la víctima com l'agressor són majors d'edat. La investigació està oberta després que el cos policial rebés la denúncia. De moment, però, no hi ha cap detingut. I a tot això, el jutjat de menors número 3 de Barcelona ordena internament en règim tancat pels dos menors detinguts divendres per l'agressió sexual que va tenir lloc a Badalona el passat mes de juny. Un d'ells com a autor d'una agressió sexual i cooperador de 5 agressions més i l'altre com a cooperador de 6 agressions sexuals. Tuti García, què tal? Bon dia. Bon dia. La Fiscalia de Menors havia demanat prèviament l'internament en règim tancat dels dos nois d'entre 14 i 16 anys per la seva implicació en una violació grupal a un altre menor d'edat el passat 3 de juny. Els joves haurien actuat juntament amb altres menors no localitzats. L'alcalde Xavier García Albiol ha comparegut davant els mitjans aquest divendres per defensar que un cop constituït el Congrés dels Diputats es posi sobre la taula modificar la llei del menor. I el ple ordinari del mes de setembre aprovarà aquesta tarda una modificació pressupostària que permetrà pagar les ajudes pendents a l'oci nocturn per la Covid-19, entre d'altres. Sí, durant el ple es designarà també com a alcalde accidental a diversos tinents d'alcalde i també es nomenaran els càrrecs eventuals d'assessors de govern i coordinadors de districte. Esquerra Republicana presentarà una moció per instar al govern a estudiar una ordenança municipal que reguli la implantació i funcionament dels clubs i associacions de cànnabis a la ciutat. Per la seva banda, Badalona en Comú Podem presentarà una moció de rebuig a les actituds sexistes i masclistes en l'àmbit esportiu i de suport a l'esport femení. I s'aprova el conveni que permetrà impulsar el Catalunya Media City a les Tres Xemeneies. Això suposa un pas més en la cessió gratuïta de l'espai a les administracions. Recordem que aquest projecte té per objectiu que Catalunya destaqui internacionalment en producció, recerca i capacitació dels sectors audiovisuals i de continguts digitals. Mentre es posa en marxa el Hub Digital, la Generalitat té previst utilitzar l'espai per activitats culturals. Durant els períodes d'informació pública, el conveni signat, que està previst que s'allargui un mes, podran formular-se al·legacions. I la Intersindical d'Educació denuncia la manca de 300 professors de secundària arreu de Catalunya, 22 d'ells a Badalona. D'aquesta vintena de docents pendents a les aules dels instituts badalonins, 11 corresponen a l'especialitat d'informàtica i sistemes i aplicacions informàtiques. Per això reclamen un increment urgent de les places públiques als màsters de formació del professorat, entre altres. Aquesta disciplina és precisament la més perjudicada a l'Institut La Pineda, on, segons denuncia l'equip docent, hi manquen 5 professors. I el recent creat Sindicat d'Habitatge de Badalona vol lluitar per garantir que tots els veïns de la ciutat tinguin accés a un sostre. L'organització, que ha celebrat el seu acte de presentació aquest dissabte, denuncia les dificultats de la classe treballadora per poder viure de manera digna. Des del sindicat reivindiquen el dret a l'habitatge universal davant d'uns preus que titllen d'inassequibles i uns sous estancats. Per això es proposen fer front al sistema capitalista sumant esforços per als veïns afectats. Tot i que reconeixen que és un objectiu ambiciós, aspiren a expropiar els pisos buits dels bancs i fons voltors en benefici de les persones sense sostre o en risc de ser desnonades. I en plana cultural, la directora badalonina Carla Simón ha recollit aquest dissabte el Premi Nacional de Cinematografia que atorga el Ministeri de Cultura. Ho ha fet durant la 71a edició del Festival de Sant Sebastià. Sí, on Simón ha reivindicat que el cinema independent és fràgil i se l'ha de protegir. Durant el seu discurs, Carla Simón ha constatat que a poc s'està produint una tímida democratització del cinema i que les dones hi són cada vegada més presents. La guanyadora del premi també ha aprofitat el seu discurs per denunciar que avui dia continua havent-hi censura a la cultura a l'estat espanyol.
I el ballarí badaloní Jesús Carmona porta al Teatre Victòria de Barcelona fins l'1 d'octubre el seu darrer espectacle, Baile de Bèsties. És una mostra de pors i emocions a través del cos, amb el qual ha guanyat 2 premis Max. Jesús Carmona va crear aquest espectacle després de la pandèmia, quan li afloraven tot tipus de pors i sensacions després del confinament. A través del cos i la respiració, el ballarí porta el públic a viure diverses emocions durant l'espectacle. I en esports, la penya va tornar del Palau Blaugrana amb les mans buides, amb un resultat de 95-79, igual com ja li havia passat en els últims 9 anys a la Lliga regular, perquè no guanya la pista de Blaugrana des del 2014. Els de Carles Duran van fer una molt bona primera part gràcies a una bona sortida amb Tomic dominant i Andrews intentant liderar, però al segon temps els verdinegres van topar amb Wesley, que va endossar els 6 primers punts, i el Barça va agafar 10 punts de renda, que ja va anar admitint ministrant la resta del maig. I el Badalona va caure clarament per 4-0 al camp de l'Hospitalet, un partit corresponent a la tercera jornada de Lliga. Els escapulats no han fet encara cap gol en els 3 partits que portem de temporada. Doncs sí, decepció majúscula és la que va patir el Badalona ahir al camp del conjunt riberenc, amb una golejada de les que fan mal. I fora de Badalona, és notícia la tercera i última nit de les festes de la Mercè a Barcelona, que ha tancat amb almenys 4 detinguts per aldarulls. Han passat a la zona de concerts del carrer Menéndez i Pelayo. El desallotjament, cap a 3:45 de la matinada, s'ha convertit en una batalla campal entre la policia i alguns grups de joves. Tot i això, després dels 6 apunyalaments a la zona del Poblenou i del Bogatell, ho trobareu a BTV. I un estudi apunta la necessitat de canviar els horaris dels alumnes de secundària. Coincidint amb l'inici de curs, ara fa 3 setmanes, un estudi apunta que la jornada intensiva, que és l'horari que fan els instituts públics, pot perjudicar la salut i també el rendiment dels alumnes de secundària. Ho destaca el portal de notícies del 324. Acte multitudinari del Partit Popular a Madrid contra una eventual amnistia per l'1 d'octubre. Només 2 dies abans de sotmetre's a un debat d'investidura, milers de persones s'han acostat fins a l'avinguda de Felip II de la capital espanyola per expressar el rebuig a la demanda que l'independentisme ha fet als socialistes per avalar la investidura de Pedro Sánchez. Un acte que el president Pere Aragonès considera un missatge de venjança cap a Catalunya, que dona més raons perquè més catalans assumint, diu, a la causa independentista. Ho destaca el portal de notícies de RAC1, en aquest cas. I en internacional, també la corporació destaca que el president francès Emmanuel Macron ha anunciat el retorn cap a París de l'ambaixador francès al Níger i la decisió també de suspendre la cooperació militar amb aquest país africà. Obramat, el magatzem de la construcció i reforma, patrocina aquest espai. I abans d'explicar-vos totes aquestes notícies amb més detall, nosaltres ens interessem per quina és la previsió meteorològica pel dia d'avui. Què tal, Ingrid Sen? Un dia que, per cert, molts gaudeixen de vacances, aquells que treballen, si més no, a la capital catalana i que, per tant, poden aprofitar també. Bon dia. I podran gaudir d'un temps tranquil, assolellat i càlid, sobretot al centre del dia. Tot i que hem de dir que l'ambient matinal ha refrescat, l'entrada de la tardor es deixa notar de bon matí, tot i que el termòmetre es mou a l'alça. Les mínimes més baixes es van enregistrar dissabte amb valors de 16 i 17 graus i entre ahir i avui la tendència ha estat a sumar graus. Aquest dilluns la temperatura mínima marca xifres entre els 18 i 19 graus. Aquesta setmana de bon matí es mantindrà una lleugera frescor, però al centre del dia es tornaran a recuperar temperatures més altes de les habituals per l'època. Avui les màximes es mouran entorn als 25-26 graus, però aniran a més al llarg de la setmana. Tenim per endavant forces dies de temps tranquil, amb una situació meteorològica d'estabilitat que es traduirà en una setmana marcada principalment per l'ambient assolellat. De moment, aquest dilluns comença amb sol. Ara, de bon matí, s'observen alguns intervals de núvols que no han d'implicar cap novetat. Matí i tarda s'imposarà el sol. I aquest temps, de fet, es tornarà a repetir demà. Entre dimarts al vespre i dimecres és quan podrien creuar-nos algunes bandes de núvols alts que simplement el que faran és enterbolir una mica el cel, però tret d'això, poca cosa més. L'ambient assolellat, com dèiem, ens acompanyarà durant uns quants dies i la temperatura remuntarà.
Benvolgut multireformista. A Obramat sabem que dediques molt de temps a les obres. Per això hem dissenyat els nostres magatzems perquè no perdis ni un segon. Amb zona de càrrega i pàrquing gratuït, adaptat a vehicles industrials, pati de materials de fàcil accés i tots els oficis sota el mateix sostre. O si ho prefereixes, compra a Obramat.es. Professionals de la construcció i la reforma. Obramat. Són les 8 i 10 minuts. Badalona Matí. Les notícies de les 8 amb Tuti García. I amb Xavi Llaurador a les vies de so a Ràdio Ciutat i amb Quico Bernal a la realització televisió de Badalona. Bon dia. Durant els seus primers 100 dies de mandat, l'alcalde Xavier García Albiol ha concentrat les seves polítiques en les tres prioritats del seu govern: la seguretat, la neteja i el manteniment de les instal·lacions esportives. En són exemples la reobertura de les dutxes de la piscina Mireia Belmonte o l'expedient sancionador a l'empresa responsable del servei de neteja. En l'àmbit de seguretat, l'executiu d'Albiol va engegar al juliol unes oposicions per incorporar 46 nous agents de la Guàrdia Urbana. A banda, l'alcalde també va anunciar una inversió d'1,5 milions d'euros per la remodelació integral de la comissaria d'aquest cos policial. De moment, no s'han iniciat els tràmits per fer les obres, a falta que s'aprovi la partida pressupostària. Escoltem com Xavier García Albiol va expressar la seva voluntat de reforçar la seguretat a la ciutat durant el seu discurs investidura el 17 de juny. No quiero dejar pasar la ocasión para reafirmarme en aquellas actuaciones que no dejaré pasar ni un solo minuto para poner en funcionamiento. Seguridad. Seguridad y ocupación ilegal conflictiva. Este es un trabajo que realizaremos entre todos los cuerpos policiales. Pel que fa al manteniment de les instal·lacions esportives, destaca la reobertura de les dutxes dels vestidors de la piscina Mireia Belmonte després de 15 mesos tancades per legionel·la. A més, durant la primera sessió plenària del govern d'Albiol, el juliol, es va aprovar una partida de 3,8 milions d'euros per la remodelació integral de les pistes d'atletisme. Per contra, la biblioteca Can Casacoberta s'ha tornat a tancar temporalment degut a una nova incidència amb la climatització. En aquest sentit, el govern local ha anunciat que iniciarà els tràmits per fer la biblioteca totalment nova. Així ho anunciava Albiol en les seves intencions en relació als equipaments i la neteja durant la seva investidura també. Aplicaremos de manera inmediata un plan de choque para revertir la actual situación en relación a la limpieza. También actuaremos en todos los barrios de la ciudad para mejorar y acondicionar las maltrechas calles de Badalona. Y este mismo lunes nos pondremos a trabajar para reconducir la situación del mantenimiento de las instalaciones deportivas. En clau de neteja, a l'agost, l'alcalde va obrir un expedient sancionador al grup Fomento de Construcciones y Contratas, adjudicatària del servei, per incompliment de part del contracte. Precisament, l'executiu assegura que treballa per redactar els plecs per licitar un nou contracte de neteja, ja que l'actual es troba en pròrroga després que caduqués el 2020. Amb tot, el govern municipal farà balanç dels primers 100 dies al capdavant del consistori en una roda de premsa prevista avui a les 11 del matí. Doncs balanç negatiu dels 100 primers dies de govern de García Albiol per part de l'oposició, que l'acusa de no tenir projecte de ciutat. Defensen que l'executiu popular està fent una política de màrqueting amb anuncis com l'arbre de Nadal o la moratòria de la zona de baixes emissions, però oblida els grans reptes de ciutat, com solucionar els problemes de vulnerabilitat de les famílies de Badalona. Tots els partits de l'oposició es mostren decebuts d'aquests primers 100 dies de govern
govern, considerant que l'executiu de García Albiol no està complint amb totes les promeses que va fer durant la campanya. Posen com a exemple el 1 milió d'euros que va prometre que aprovaria el mes de juliol per instal·lar aire condicionat als centres escolars, una modificació pressupostària que no s'ha portat a ple. Tant el PSC com Badalona en Comú Podem creuen que el govern està fent política de màrqueting, us dèiem, amb anuncis com aquest arbre de Nadal, però hi ha una manca de contingut. Escoltem el socialista Fernando Carrera i Aida Llaurador, presidenta del grup municipal de Badalona en Comú Podem. Al final tornem una altra vegada a tenir uns primers 100 dies de molts focs d'artifici, però uns 100 dies en els quals no s'ha solventat en absolut els problemes de la gent. Hem estat 100 dies portant-nos relativament bé. A partir d'ara jo crec que toca començar a demanar dates concretes per problemes concrets. Aquesta ciutat en té molts. Ha sigut un govern de cartró pluma. Ha estat un govern buit de contingut, on s'han anunciat moltes mesures estètiques, però després no hi ha hagut ni mesures realment estructurals i menys dintre de l'administració pública. Tant socialistes, republicans com ecosocialistes també acusen Albiol d'apropiar-se a actuacions engegades per l'anterior govern, com ara les obres del pavelló municipal d'Ausiàs Marc, adjudicades durant el mandat de Guijarro. També de no aprofitar projectes com la remodelació dels polígons industrials. Els republicans l'acusen de sectari, mentre que guanyant Badalona considera que està mostrant feblesa política i operativa. Escoltem el republicà, l'ex Montornès, i la presidenta del grup municipal Guanyem Badalona, Dolors Sabater. Que no està afrontant els grans reptes que té la ciutat. Es dedica molt a allò que passa el dia a dia, que és molt important, i s'està oblidant a iniciatives que havien començat, com per exemple la transformació dels polígons industrials. S'ha demostrat la feblesa política i operativa d'aquest govern, que malgrat que té una majoria absoluta, absolutíssima, encara no ha fet absolutament res, més enllà d'anuncis. Es podria dir que era un preludi de decepció i d'incapacitat per complir les expectatives que va aixecar. Des de l'oposició consideren que l'executiu local no està aprofitant tot el potencial que té amb la majoria absoluta de 18 regidors. Expliquen que troben a faltar saber quines són les polítiques que aplicaran temes tan importants com l'accés a l'habitatge, la modernització de l'administració pública o l'ocupació. Passa un minut d'un quart de nou del matí. Cada dia, a cada minut, Badalona no s'atura. La vida, el pols d'una ciutat tan gran i complexa com la nostra. Una amalgama de diferents realitats i successos al llarg de tot el dia fan que Radio Ciutat t'informi des de les 8. I els Mossos d'Esquadra investiguen una agressió sexual que s'hauria produït la matinada d'aquest diumenge a la platja a Badalona. Segons confirmen fonts policials, tant la víctima com l'agressor són majors d'edat. La investigació està oberta després que el cos policial rebés la denúncia. De moment, no hi ha cap detingut. Doncs a tot això, el jutjat de menors número 3 de Barcelona ha ordenat l'internament en règim tancat per als dos menors detinguts divendres per l'agressió sexual a un altre menor que va tenir lloc a Badalona el passat mes de juny. Un d'ells està acusat de ser l'autor d'una agressió sexual i cooperar en 5 agressions més, i l'altre també de cooperar de 6 agressions sexuals. La Fiscalia de Menors havia demanat prèviament internament en règim tancat dels dos nois d'entre 14 i 16 anys per la seva implicació en la violació grupal que va tenir lloc el passat 3 de juny. Els joves haurien actuat juntament amb altres menors que no han estat localitzats. Recordem que els fets van tenir lloc a la zona de la platja de Badalona i que el cas va sortir a la llum abans de l'estiu. En aquell moment, des del cos policial s'apuntava a un grup d'entre 6 i 7 adolescents implicats, entre els quals la parella sentimental de la víctima. Arran de l'anunci de les detencions, l'alcalde Xavier García Albiol ha comparegut davant els mitjans, ho feia aquest divendres, per defensar que un cop constituït el Congrés dels Diputats es posi sobre la taula modificar la llei del menor. García Albiol assegura que la legislació actual no és suficient per evitar violacions entre menors, ja que, segons afirma, molts casos es resumeixen a una multa que assumeixen els pares. Ha d'haver una reforma a la llei del menor perquè el menor que du a terme un delicte tan greu com és la violació d'una nena
d'una menor d'edat ha de tindre conseqüències. I jo sóc el primer que defenso que es té que treballar de manera transversal amb els responsables quan són menors d'edat, des d'un punt de vista educatiu, des d'un punt de vista social, però també es té que treballar des d'un punt de vista judicial. I des del PSC, el president del grup municipal, Fernando Carrera, ha dit a la tertúlia de Ràdio Ciutat que es posicionaran al costat del govern d'Albiol en cas que demani alguna modificació de la llei del menor. Carrera ha insistit que cal repensar aquesta normativa en els casos d'agressions sexuals comeses per menors. Crec que en campanya electoral va ser un dels temes que vam parlar molt. S'ha de repensar com funciona la llei del menor en aquests temes. Jo crec, i ho crec fermament, i aquí sí que ens trobaran, perquè ja vam demanar-ho en el seu moment, i si el govern acaba fent algun tipus de reclamació en aquesta direcció, nosaltres hi serem, sense cap tipus de dubte. D'altra banda, l'anterior regidora de Feminismes, Aida Llaurador, es desmarca d'aquesta possible modificació del Codi Penal. La presidenta del grup municipal de Badalona en Comú Podem exigeix al govern local que es posi les piles pel que fa a polítiques d'igualtat de gènere per tal que les dones a la ciutat puguin sentir-se segures. És un problema que necessita ser atacat des de molts punts de vista i, per tant, no només amb un sistema judicial o amb un canvi de Codi Penal o amb més policia, aconseguirem resoldre aquests casos tan greus de violència masclista. Per tant, exigim al govern del Partit Popular que es prengui seriosament la violència masclista a la nostra ciutat i al nostre país i que continuï treballant amb la Generalitat, com vam iniciar nosaltres a final del govern. L'Ajuntament ja ha anunciat que posarà a disposició de la víctima totes les eines de suport, assessorament i acompanyament. Des de Mossos d'Esquadra van tenir coneixement dels fets el mateix dia de l'agressió, el 3 de juny, a través de l'avís d'un testimoni, i el grup d'atenció a la víctima va activar en el moment dels fets el protocol de protecció i acompanyament a la menor agredida. Són les 8 i 21 minuts. El ple ordinari del mes de setembre aprovarà aquesta tarda una modificació pressupostària que permetrà pagar les ajudes pendents a l'oci nocturn per la Covid. La sessió també farà possible el pagament de factures relatives al desallotjament de les famílies del carrer Granada afectades per l'esfondrament d'una part de l'edifici al març de l'any passat. Es farà el mateix amb les factures corresponents al desnonament d'un edifici ocupat al carrer Guifré, al barri del Remei, que es va produir el novembre de 2021. Quan es van desallotjar 18 famílies. Durant el ple es designarà com a alcalde accidental a diversos tinents d'alcalde i també es nomenaran els càrrecs eventuals d'assessors de govern i coordinadors de districte. A més, el grup municipal d'Esquerra Republicana presentarà una moció per instar el govern a estudiar una ordenança municipal que reguli la implantació i funcionament dels clubs i associacions de cànnabis a la ciutat. Per la seva banda, Badalona en Comú Podem presentarà una altra de moció. Aquesta va rebuig a les actituds sexistes i masclistes en l'àmbit esportiu i de suport a l'esport femení. I s'ha aprovat el conveni que permetrà impulsar la Catalunya Media City a les Tres Xemeneies. Això suposa un pas més en la cessió gratuïta de l'espai a les administracions, la qual cosa permetrà poder avançar en les intervencions a la zona i posar en marxa el hub digital de l'audiovisual i el videojoc. Recordem que aquest projecte, que proposa la creació d'un parc tecnològic i formatiu de nova generació, té per objectiu que Catalunya destaqui internacionalment en producció, recerca i capacitació dels sectors audiovisuals i de continguts digitals. Mentre es posa en marxa el hub digital, la Generalitat té previst utilitzar l'espai per a activitats culturals. Durant el període d'informació pública del conveni signat, que està previst que s'allargui un mes, podran formular-se les corresponents al·legacions. Badalona Matí. I la Intersindical d'Educació denuncia la manca de 300 professors de secundària arreu de Catalunya, 22 d'ells a Badalona. D'aquesta vintena de docents pendents a les aules dels instituts badalonins, 11 corresponen a l'especialitat d'informàtica i sistemes i aplicacions informàtiques. Per això reclamen un increment urgent de les places públiques als màsters de formació del professorat, entre altres. La manca de docents de secundària, alerten, continua afectant assignatures com el català, la cultura clàssica,
clàssica, tecnologia, física i química informàtica. Aquesta última disciplina és precisament la més perjudicada a l'Institut La Pineda, on, segons denuncia l'equip docent, hi manquen 5 professors. Ho ha explicat en Juan Casamitjana, professor d'informàtica de l'Institut. Es falten 5 professors. Això significa que és unes 90 hores setmanals, no es fan 90 hores setmanals. Per tant, la resta de professorat hem de cobrir aquestes hores. Els alumnes es queixen, els pares es queixen i ja els hem dit que nosaltres no podem fer res perquè nosaltres no gestionem el personal. Doncs que faci les reclamacions en el Departament d'Educació o a Inspecció Educativa. La Intersindical reclama al Departament d'Educació una revisió exhaustiva de les polítiques d'accés a la docència, així com contractes anuals per als professors substituts per incentivar la transició del sector privat a les aules públiques. També reiteren la necessitat de revertir la pèrdua del poder adquisitiu d'un 25% dels darrers 20 anys i explicar a les famílies quina és la greu situació, alerten, que viu cada centre educatiu. Ho ha destacat el portaveu de la Intersindical d'Educació, Marc Martorell. La conselleria proposa que els professors que hi ha ara doncs, facin hores extra de forma voluntària. Això no és sostenible a llarg temps. Això suposa una sobrecàrrega de feina que acabarà fent que el sistema educatiu no es pugui aguantar. El que proposem són mesures estructurals a llarg termini, no? Augmentar dràsticament l'oferta de places públiques del màster de formació de professorat. Recordem que són molt poquetes per la demanda que hi ha i molt professorat novell es veu gairebé forçat a estudiar aquest màster en universitats privades. El sindicat assegura que les adjudicacions de professorat fetes pel departament reflecteixen l'extrema precarietat que viu el sector, on, recorda, hi ha un greu problema d'interinatge. I anem a un altre sindicat, aquest de recent creació, és el Sindicat d'Habitatge de Badalona, que vol lluitar per garantir que tots els veïns de la ciutat tinguin accés a un sostre. L'organització, que ha celebrat el seu acte de presentació aquest dissabte, denuncia les dificultats de la classe treballadora per poder viure de manera digna. Des del sindicat reivindiquen el dret a l'habitatge universal davant d'uns preus que tillen d'inassequibles i uns sous estancats. Per això es proposen fer front al sistema capitalista sumen esforços amb els veïns afectats. Tot i que reconeixen que és un objectiu ambiciós, aspiren a expropiar els pisos buits dels bancs i fons voltor en benefici de les persones sense sostre o en risc de ser desnonades. De fet, alerten que a Badalona s'executen una mitjana de 3 desnonaments al dia, tot i que assenyalen que la ciutat pateix altres problemes d'habitatge. Ho ha explicat l'Enric Rosero, és el portaveu del sindicat. Ens referim, per exemple, com el cas de Sant Roc i molts dels barris de Badalona que estan oblidats, hi ha talls de llums constants, hi ha incendis perquè ningú es preocupa per mantenir tota la infraestructura. Llavors, quan parlem d'habitatge, i per això el nostre lema és com habitatge universal, gratuït i de qualitat per tothom, perquè a l'habitatge no es redueix a tenir una casa, sinó tenir una casa digna i que tothom hi pugui accedir. El sindicat organitzarà diverses assemblees arreu de Badalona a partir de l'octubre per donar-se a conèixer i crear una classe treballadora. Expliquen que es doni suport mútuament. Els impulsors asseguren que des que van anunciar la seva creació ja hi ha hagut diversos veïns que s'hi han posat en contacte per demanar ajuda, un fet que creuen referma la necessitat que existeixi aquesta eina a la ciutat. I canviem de qüestió, més d'una cinquantena de persones vestides de blanc van fer divendres una cadena humana connectant la Rambla i la plaça de la Vila amb motiu del Dia Internacional contra l'Explotació Sexual i el Tràfic de Persones, celebrat dissabte. I és que, segons dades de l'Oficina de Nacions Unides contra la Droga i el Delicte, aproximadament el 30% de les víctimes del tràfic de persones són nens i el 70% restant són dones i nenes. Des de la Federació de Dones destaquen que la nova era digital, amb internet i les xarxes socials, esdevenen unes eines perilloses on els traficants vesteixen ponts de manera anònima amb possibles víctimes, atraient-les cap a les seves xarxes de contraban humà. La Celestina Nyáñez és la presidenta de l'entitat. Lo que es el tràfic de persones i explotació sexual segueix sent el mateix. Sempre ha sigut, però ara més, per el tema de les redes socials. Ja més, eh? Perquè és que estan sortint coses del porno i coses de les nenes que estan fent muntatges, que tot això va després a les redes socials estan fent. A veure, són diners que estan fent...
Durant el recorregut, les assistents a la cadena humana van cridar diverses consignes contra l'explotació sexual. En arribar a la plaça de la Vila van llegir un manifest on van posar de relleu que les institucions educatives són una de les armes més poderoses en la lluita contra el tràfic de persones. I també us parlem que després d'haver passat 20 dies de bloqueig administratiu al port de Carrara i ser multats amb 10.000 euros per part de les autoritats italianes, el vaixell de l'ONG badalonina Open Arms ja torna a estar operatiu i a punt de partir cap a la zona del Mediterrani central. L'entitat ha rescatat en la seva penúltima missió a l'illa de Lampedusa gairebé 900 persones i tenen previst tornar-hi a principis d'octubre. L'ONG manifesta la seva incredulitat davant el pacte de la migració i l'asil anunciat per la presidenta de la Comissió Europea, Ursula von der Leyen, que inclouria una nova iniciativa contra les màfies i contra el tràfic de persones. El fundador d'Open Arms, Òscar Camps, no hi creu en absolut. Ninguna, absolutament ninguna. 15.000 persones, 10.000 persones o 7.000 persones en un cap de setmana surten des de Sfax en direcció a Lampedusa amb més de 100 pasteres. Com amagues 100 pasteres en un port? O sigui, es veuen on estava l'administració, on estava la Guàrdia Costera Tunisina, on estava l'autoritat portuària, on estava tothom. Doncs amb certa connivència mirant cap a una altra banda, no? Camps afirma que s'està jugant amb la vida d'aquestes persones, que són els més innocents i les víctimes de tot aquest sistema polític. Diu que Open Arms treballa als països d'origen no per evitar que fugin, sinó per donar-los la seguretat al seu territori. Si generem seguretat i prosperitat, evidentment que no tindran ningú interès en jugar-se la vida amb una pastera d'alta mar. El que passa és que bé, si dediquem aquests diners a militaritzar fronteres, a desestabilitzar països i a seguir amb aquestes polítiques que utilitzem, no de cooperació ni de desenvolupament, sinó de protecció de fronteres, doncs el que surt perdent sempre és el poble, no? Camps lamenta que se'ls hagi aplicat l'anomenat decret Meloni, que limita els rescats a un i que obstaculitza la protecció de les vides en perill al mar. Assegura que Tunísia s'ha convertit en un dels punts forts d'aquest flux migratori i que així continuarà fins que no cobri la dotació econòmica que espera per frenar aquestes migracions. També Argèlia diu si podria afegir. Un minut passa de 8:45 del matí. En el marc de la campanya contra la grip, el Departament de Salut farà una prova pilot amb una vacuna intranasal a 3.000 infants per determinar l'eficàcia. La resta rebrà la dosi punxada i Salut espera arribar a una cobertura de prop del 50%. És la primera vegada que la campanya inclou els nens i nenes de 6 mesos a 5 anys que es podran vacunar a partir del 16 d'octubre als centres d'assistència primària. Una altra de les novetats de la campanya és que les persones fumadores també podran rebre la vacuna contra la grip, ja que tenen un major risc de complicacions. Ens ho amplia l'Àlex Isó. La campanya de vacunació simultània contra la grip i la Covid començarà dimarts en les residències de gent gran i en les persones que reben atenció domiciliària. Serà a partir del 16 d'octubre quan s'obrirà als majors de 60 anys, embarassades i persones amb malalties cròniques. Salut ha comprat 1,7 milions de dosis, 110.000 més respecte a la campanya anterior. Fan una crida a vacunar-se perquè és la mesura més eficaç, diuen, per prevenir la infecció d'aquests virus i de les seves complicacions. Escoltem el conseller de Salut, Manel Balcells, i la secretària de Salut Pública, Carmen Cabezas. La Covid està aquí, la grip està aquí i la vacunació és la mesura que ens permet que no es compliquin les patologies. Ara no hi ha primo vacunació i vacunació de record, sinó que ara passem una estratègia que és molt similar a la de la grip i diem que cal vacunar-se de la vacuna que toca ara, la vacuna anual, la més ajustada a les soques circulants. Des de Salut recalquen que la vacunació de la Covid entra en una fase de normalitat i han recordat que ha d'haver passat com a mínim 3 mesos des de l'última dosi o infecció. La vacuna que s'administrarà és la de Pfizer, adaptada a Omicron. Les persones a qui s'indica les vacunes de la grip i la Covid podran demanar cita a través de La meva salut o al seu centre d'atenció primària.
Gràcies, Àlex. I desenes de persones s'han manifestat a Badalona aquest dissabte en el Dia Internacional de les Persones Sordes per reivindicar que la ciutat sigui accessible i trenqui les barreres comunicatives existents. Des de la llar de persones sordes creuen que la inestabilitat al govern ha impedit que es produeixin millores en els últims anys. Escoltem a Pedro Jara, president de l'entitat, a través de la seva intèrpret, la Judit Alsamora. A l'administració pública. Al principi, quan amb els polítics, evidentment que són tots oïdors, clar, costava, no? Vam veure primer que era una dona, que era una dona sorda, i també és de Podemos, ostres, vull dir, això era complicat. A l'administració pública hi ha rampes, oi? Està adaptat l'accessibilitat. Les barreres arquitectòniques ja no hi són, en canvi les barreres comunicatives continuen havent-hi. Llavors, sisplau, demanem que la ciutat de Badalona es converteixi en accessible gràcies als intèrprets. La jornada ha comptat amb la participació de l'exdiputada d'Unides Podem a les Corts Valencianes, Pilar Lima, qui ha explicat les dificultats d'accedir a la política sent una persona sorda i d'aconseguir que les seves demandes fossin escoltades. L'escoltem mitjançant el seu intèrpret, l'Enric Lluch. Al principi, quan amb els polítics, evidentment que són tots oïdors, clar, costava, no? Vam veure primer que era una dona, que era una dona sorda, i també és de Podemos, ostres, vull dir, això era complicat, però bueno, mica en mica hem anat contactant, les barreres culturals les hem trencat. Durant la celebració del Dia Internacional també s'ha representat una obra de teatre i s'han projectat pel·lícules produïdes i interpretades per persones sordes. Nosaltres repassem ara d'altres notícies en format més breu. L'Institut Goodman ha guanyat la tercera beca Mike Lane, dotada de més de 24.000 euros, destinada a la prevenció i cura de lesions medulars que organitzen els castellers de la Vila de Gràcia, a Barcelona. En concret, l'han guanyat per desenvolupar un projecte que busca investigar el dolor neuropàtic. Aquesta afectació sorgeix com a conseqüència d'una lesió o malaltia al sistema nerviós central. El dolor és una seqüela sovint irreversible i provoca un impacte significatiu a nivell econòmic i a la qualitat de vida dels pacients que la pateixen. La iniciativa va ser creada, com us diem, pels castellers de la Vila de Gràcia arran d'una caiguda que va provocar la tetraplègia a un membre de la colla l'any 2013. I neix la iniciativa Bioplatges Med, un projecte metropolità de ciència ciutadana que contribuirà a investigar i millorar l'estat dels ecosistemes litorals a escala europea. A la proposta que s'emmarca en el projecte europeu Guarden hi participen 15 institucions de 8 països diferents, entre elles l'Àrea Metropolitana de Barcelona i l'Institut de Ciències del Mar. I l'associació Herèdica té per objectiu informar i accelerar els avançaments en la recerca de millores per als diabètics, organitzar la Swim Diabetes, la tercera nedada a mar oberta. L'activitat programada pel proper 22 d'octubre començarà a l'Espai Mar de Badalona i finalitzarà al Pont del Petroli. L'activitat està adreçada tant a un públic adult com a infants de fins a 12 anys.
Censuramos nosotros mismos a veces porque para que todo sea políticamente correcto. Simón també ha explicat que ja està treballant a la seva tercera pel·lícula, que portarà per nom Romeria i es rodarà a Galícia l'estiu vinent. I el ballarí Jesús Carmona porta al Teatre Victòria de Barcelona fins l'1 d'octubre el seu darrer espectacle, Baile de Bèsties. És una mostra de pors i emocions a través del cos amb el qual el badaloní ha guanyat 2 premis Max. Ens ho explica la Montse López. Tiene la cara de Milán. Jesús Carmona va crear aquest espectacle després de la pandèmia, quan li afloraven tot tipus de pors i sensacions després del confinament. A través del cos i la respiració, el ballarí porta el públic a viure diverses emocions durant tot l'espectacle. Yo trabajo la emoción desde la respiración. Analizo cuál es la respiración que tu cuerpo adopta con una emoción, porque si tú lloras tienes un tipo de respiración, si tú estás triste tu respiración también se modifica, si te da vergüenza, entonces analizamos bien esa respiración, la incorporamos dentro del baile y esto de una forma, no sé, pero esto provoca un movimiento muy específico, ¿no? Y eso se llena de esa emoción y el público al final lo recibe y lo percibe. La música corre a càrrec de Manu Massaedo, que amb una vintena d'instruments acompanya el ballarí en una conjunció espectacular. Se ha hecho como un guante, ¿no? Porque es que la música y el baile, o sea, la música sin el baile no tendría sentido y el baile sin la música tampoco, ¿no? Es como que todo se apoya el uno en el otro y es como, pues como dos jarras que van sosteniendo agua, ¿no? Que va para arriba, para abajo, pero que no se puede quedar quieta si no se estanca. Entonces nosotros estamos ahí todo el rato moviendo ese agua. Jesús Carmona va portar Baile de Bèsties al Teatre Zorrilla de Badalona fa 2 anys, la seva ciutat de naixement, on no hi actuava des que era petit. Ell diu que no en fa un retret, però sí que li agradaria haver-ho fet més sovint. Els seus inicis al barri de Llafià no els oblida. Yo era muy pequeño, tenía 9 años o así, entonces era como, vas a bailar con música en directo, me lo llevaba preparando mucho tiempo, tal. A mi papá le dio un ataque al corazón, estaba ingresado al hospital y entonces yo me negué a bailar. Quería bailar, mi padre estaba en el hospital, tal. Y entonces me llegó un mensaje, ¿no? De mi hermano, me vino y me dijo, papá ha dicho que baile, que él quiere que baile, todo muy dramático, que tal, que cual, y al final bailé y fue algo como muy bonito. El ballarí ja ultima els detalls del seu proper espectacle, pensat com la tercera part després del Salto i Baile de Bèsties, un projecte que encara no té nom, però que tractarà els trastorns de personalitat i que s'estrenarà el 2024. Badalona Matí. Esports. La penya va tornar del Palau Blaugrana amb les mans buides. 95-79, igual com ja li ha passat en els últims 9 anys a la Lliga regular, perquè no guanya la pista Blaugrana des del 2014. Els de Carles Durant van fer una molt bona primera part gràcies a una bona sortida amb Tomic dominant i Andrews intentant liderar. Però al segon temps, els verdinegres van topar amb Wesley, que va endosar els 6 primers punts i el Barça va agafar 10 punts de renda que ja va anar administrant la resta del maig. Va ser un partit especial per Joel Parra, que va jugar per primera vegada contra la penya, on va estar 18 anys. L'expenya va fer 5 punts, 3 assistències i 3 rebots, amb un total de 14 de valoració en 19 minuts de joc. La part negativa va ser que uns seguidors del Barça, dels Dracs 1991, van agredir a uns aficionats del grup d'animació Dimonis Verd i Negres. I el Badalona va caure clarament per 4-0 al camp de l'Hospitalet en partit corresponent a la tercera jornada de Lliga. Els escapulats no han fet encara cap gol en els 3 partits que portem de temporada. Al final de l'enfrontament, el tècnic Santi Álvarez es mostrava molt enfonsat moralment. Es un momento difícil ahora mismo, ¿no? Yo creo que el resultado no refleja lo que ha pasado en el campo, salvo en algunos minutos puntuales. Y la verdad que la derrota es dura y creo que, bueno, no tiene que hacer replantear ciertas cosas. El Badalona intentarà buscar la primera victòria del campionat diumenge vinent contra el Mollerussa a partir de 2:15 de la tarda a l'estadi municipal.
I el Sigul va aconseguir la primera victòria de la temporada aquest diumenge després de dues jornades d'empat, guanyant 5-1 al Rayo Vallecano B i sumant els tres punts esperats. Així ens explicava el tècnic Pol Fernández les seves sensacions després del partit. Bueno, al final el bloqueig és el que hi ha hagut, és una realitat. Avui crec que l'hem desbloquejat amb 5 gols, tot i que sí que han sigut 5, crec que el resultat podria ser molt més avoltat. I espero que ens doni marge de confiança també per la següent jornada i així també encara una miqueta de seguretat en l'equip, que ja es veia ara les cares de les jugadores i també en 4 crits de que s'han alliberat una miqueta. Ara les gavines han de continuar treballant de cara al partit de la setmana vinent, que jugaran a Sant Joan d'Espí contra les del Club Deportiu Fontsanta Fatjó. Susana Soldado, bon dia. Molt bon dia a tothom. Hora de donar un cop d'ull a la premsa del dia. Comencem el repàs de premsa amb la imatge del dia. Susana. Mira, la imatge d'avui és una de les notícies del dia, la manifestació que ha plegat aquest diumenge milers de persones a Madrid convocades pel Partit Popular. Ocupa la portada pràcticament de tots els diaris. Al País es veu milers de persones amb moltes banderes espanyoles i en un primer pla el líder del PP, Alberto Núñez Feijo, acompanyat de Mariano Rajoy i José María Aznar, que saluden la multitud que es va congregar a Madrid per protestar contra una possible amnistia. I que és també notícia fora de Badalona? Doncs a Catalunya, que la jornada intensiva als instituts és una anomalia, diuen, europea, normalitzada a Catalunya. Així almenys ho considera tant el diari Ara com el 324, que trobem articles sobre com afecta la jornada intensiva als alumnes d'institut. A Catalunya la gran majoria d'instituts fan aquesta jornada intensiva, és a dir, totes les classes acaben abans de dinar. Coincidint amb aquest inici de curs, un estudi apunta que la jornada intensiva pot perjudicar la salut i el rendiment dels alumnes. Els dos mitjans han consultat metges i experts sobre la relació entre el tipus de jornada i l'aprenentatge i el benestar dels alumnes, i els experts coincideixen que faria falta molta més investigació sobre la relació entre els horaris lectius i el rendiment i la salut, però els primers estudis apunten que sí que hi ha connexions, sobretot a secundària. Proves pilot en alguns centres indiquen que el rendiment dels alumnes millora simplement endarrerint l'hora d'entrada a l'escola, és a dir, que en comptes de les 8 entressin a les 9, com ja fan els alumnes de primària. Clar. I les oficines velles seran la nova borsa de sòl per habitatges a Barcelona. És un tema que trobem a les pàgines d'Economia de la Vanguardia. La reconversió d'oficines obsoletes es pot convertir en els propers anys en la nova borsa de sòl per construir habitatges a Barcelona, una vegada s'elimini l'obligació de destinar un 30% de cada promoció a habitatges socials, que ha frenat en els últims anys els canvis d'ús. Ho asseguren els experts immobiliaris que durant dies s'han reunit al Saló de Distribució de Barcelona. Segons asseguren els participants a la fira, l'obligació de reservar un 30% de la superfície construïda a habitatge protegit ha frenat tota l'activitat promotora de la ciutat. Segons els immobiliaris, probablement l'opció de l'Ajuntament sigui permetre que els promotors paguin el valor d'aquest 30% al consistori i aquest poder-ho invertir a promoure directament habitatge social, vaja, com si fos una mena d'impost. Sí. També apunten que les oficines ubicades en zones poc cèntriques, de petita mida i certa antiguitat, ja no tenen sortida i que amb un canvi d'usos es podrien implantar noves fórmules residencials, com ara el co-living. I detinguts, 4 detinguts a la zona de Menéndez y Pelayo, la tercera nit de les festes de la Mercè. Sí, tercera i última nit d'aquestes festes a Barcelona, que ha tancat amb almenys 4 detinguts per aldarulls. Han passat a la zona de concerts del carrer Menéndez y Pelayo. El desallotjament cap a les 3:30 de la matinada s'ha convertit en una batalla campal entre la policia i alguns grups de joves. S'hi han vist ampolles volant contra els agents, que han acabat dispersant amb els antiavalots. De fet, n'haurien pogut ser uns quants més de detinguts, tenint en compte l'actuació de la Guàrdia Urbana i dels Mossos a tocar de la Diagonal. I a Espanya, què és notícia? Doncs que el Partit Popular, ho dèiem, clama contra l'amnistia. Sí, acte multitudinari, el del Partit Popular a Madrid, contra una eventual amnistia per l'1 d'octubre. Ho trobem a tots els mitjans de comunicació. Només 2 dies abans de sotmetre's a un debat d'investidura, que sembla abocat al fracàs, el president del Partit Popular, Alberto Núñez Feijóo, ha assegurat que defensarà la igualtat dels espanyols per damunt de tot, encara que en costi, diu, la presidència del govern. Els populars xifren en
60.000. Els assistents a l'acte convocat contra un eventual acord entre el PSOE i els independentistes, mentre que la delegació del govern de Madrid el situa en 40.000. El Partit Popular hi ha portat uns 200 autocars d'arreu del món, de l'Estat, i ha tret pit en un acte que asseguren que és el més multitudinari que ha organitzat la formació fins ara. A l'acte hi han intervingut els expresidents espanyols José María Aznar i Mariano Rajoy, que han fet pinya amb Feijóo. Tots els diaris, com deien, recullen també les reaccions a aquest acte multitudinari. El 324, per exemple, destaca que el president de Catalunya, Pere Aragonès, acusa el PP d'escopir odi contra Catalunya amb aquesta manifestació contra l'amnistia. I Sánchez, que dona per fet l'acord amb Puigdemont, diu que hi haurà govern progressista. Sí, ho trobem al diari Ara, també ho recull a 324, La Vanguardia, El Periódico. El president del govern espanyol en funcions, Pedro Sánchez, ha llançat aquest diumenge un missatge d'optimisme, tot i que encara no té assegurat els suports per ser investit. En plenes negociacions per obtenir l'aval de les forces independentistes, especialment de Junts, el candidat socialista ha donat per fet l'acord amb la formació de Carles Puigdemont. Hi haurà govern progressista, ha exclamat, i ho ha dit sense fer cap gest a l'independentisme en la seva aposta per desjudicialitzar el procés i receptant, com sempre, únicament diàleg en el marc de la Constitució. Ha estat en el tradicional acte de la Festa de la Rosa, que ha tornat a plegar milers de persones a la Pineda de Gavà. I també és notícia el macrojudici a 28 ultres que van agredir manifestants el 9 d'octubre de 2017 a València. Sí, ho trobem al 324. Aquest dilluns s'asseuran al banc dels acusats 28 persones per les agressions durant la manifestació del 9 d'octubre, la Diada del País Valencià del 2017. La majoria dels acusats estan vinculats a grups d'ultradreta i s'enfronten a penes d'entre 3 i 11 anys de presó. Els fets van passar al centre de la ciutat durant la tradicional manifestació del 9 d'octubre, convocada per la Comissió 9 d'octubre. Grups vinculats a l'ultradreta van agredir periodistes i manifestants que s'havien concentrat sota el lema Sí al Valencià, tot plegat una setmana després del referèndum de l'1 d'octubre. I el món en internacional torna a la Terra una càpsula amb mostres de l'asteroide més amenaçador per al planeta. Un asteroide que, segons el diari Ara, explicaria l'origen de la vida del nostre planeta. Per primera vegada a la seva història, la NASA, l'Agència Espacial dels Estats Units, ha aconseguit portar a la Terra una mostra d'un asteroide que els científics esperen que proporcioni informació única sobre l'origen de la vida i sobre la formació del sistema solar fa uns 4.500 milions d'anys. Enmig d'una gran expectació, la càpsula de la mida d'un bressol de nadó ha aterrat aquest diumenge després d'un viatge que ha durat 7 anys. I què més tenim en internacional? Doncs enfrontaments entre la policia i un grup de serbis armats trinxerats en un monestir de Kosovo. Ho trobem al portal web del 324, també al diari Ara. Combats entre un grup de 30 serbis armats i la policia kosovar al pati d'un monestir ortodox al nord de Kosovo. L'atrinxerament ha passat després que el grup ataqués un destacament de policies i matessin un agent aquest diumenge al matí. Segons el Ministeri de l'Interior, els assaltants estan equipats militarment amb vehicles blindats i armes pesants. Les forces de seguretat han pogut prendre el control del santuari ja al vespre i han escortat cap a un lloc segur els fidels i sacerdots que s'havien tancat a l'interior. Hi ha 3 atacants morts i 6 de detinguts, mentre la policia continua buscant la resta de membres del grup armat que han abandonat el monestir per precaució. El govern kosovar ha tancat els passos fronterers amb Sèrbia i les forces de pau de l'OTAN s'han desplegat pels carrers d'aquest monestir. I França retira l'ambaixador del Níger i suspèn la cooperació militar amb el país. Ho trobem al 324 i a La Vanguardia. El president de França, Emmanuel Macron, ha anunciat aquest diumenge una sortida ordenada d'aquí a finals d'any del contingent militar francès a Níger, estimat en uns 1.500 soldats a causa del cop d'estat que van derrocar el juliol el president de i va posar al capdavant la junta militar. Macron va assenyalar que França estarà sempre disponible per ajudar Àfrica en la lluita contra el terrorisme jihadista, sempre que sigui a petició de governs democràticament electes, ha dit, o d'organitzacions regionals. Les xifres del dia.
Quina és aquesta xifra, Susana? Mira, són les 2 hores 11 minuts i 53 segons. És el nou rècord mundial femení de marató. Mm. I l'ha fet l'atleta etíop Tix Assefa, reduint en 2 minuts l'anterior rècord. La notícia ens la porta el diari Ara, que destaca que només amb 26 anys l'esportista tot just fa 14 mesos que practica aquesta disciplina. Molt bé. I si ens fixem en la butxaca? El preu de la llum, que ha pujat respecte a la setmana passada, les hores barates les tenim entre les 4 i les 5 de la tarda i les més cares entre les 9 i les 10 de la nit. I com tenim l'Euríbor? L'Euríbor avui el tenim a 4,213%, una mica per sobre de la mitjana del mes de setembre. Això què significa? Doncs que una hipoteca, 180.000 euros a 25 anys, amb revisió anual, pagarà 182 euros més que l'any passat. Vinga, visca la Pepa. Anem a xarxes socials. Aquest crit com a reivindicació. És que estic molt cansada. Estic per trucar als companys del nou sindicat d'habitatge de recent creació i també posar-me al capdavant a reivindicar. A reivindicar, sí, no? Sí, sí, sí. Moltes coses. L'accés a l'habitatge. Exacte. Mira, avui, com deien, la notícia del dia és aquesta manifestació que va plegar a Madrid milers de persones. Hi havia representants de Badalona que van ser-hi presents, com ara la Cristina Güera, la regidora del Partit Popular, on a les xarxes ha penjat una sèrie de fotografies. Diu: "Hoy en Madrid por la igualdad de todos los españoles". I ha compartit, doncs, això, quatre fotografies d'ella en la manifestació d'aquest diumenge. També en parla el regidor republicà, l'Àlex Montornès, que diu: "Tothom té dret a manifestar-se", diu, "però 40.000 persones a una manifestació d'àmbit estatal equival a que a la manifestació de l'11 de setembre hi haguessin participat 6.300 catalans". Ho dic per aquells que parlen de minories en extinció. L'alcalde García Albiol, que comparteix la portada del periòdico d'aquest diumenge, on destaca en un titular, diu: "Albiol té marge legal per congelar la zona de baixes emissions", i diu: "Trabajamos para cuidar nuestro medio ambiente, pero haciéndolo compatible con la defensa de aquellos vecinos y autónomos que no pueden gastarse 30.000 euros en cambiarse el coche o furgoneta. Espero poderme sentar con la ministra para exponerle nuestro proyecto". I em sembla que ho hem de deixar aquí. Tens una última piulada? Bueno, la plataforma Sant Roc de Som Badalona, que diu que del 12 al 21 de setembre hi ha hagut 23 intents de desnonament a la ciutat, tots ells suspesos. Bé, doncs gràcies, Susana. Demà dimarts són les 8:56. Des de primera hora, Radio Ciutat de Badalona t'informa com ningú. L'actualitat política, social i cultural en el primer informatiu del dia. Totes les veus en primera persona. Els diferents punts de vista d'una mateixa realitat. Badalona Matí. Som aquí. Avui, 25 de setembre, celebrem Santa Aurèlia. El sant del dia amb Joan Baltar. Santa Aurèlia Confessora va ser una santa d'Àsia Menor. Junt amb Santa Nemèsia van perdre molt joves els seus pares. Van vendre tot el seu patrimoni i també van fer vot de castedat. En un llarg viatge van seguir els passos de Jesús a Jerusalem. En tornar a Roma van ser beneïdes per al Sant Pare i ja se'ls van atribuir curacions miraculoses. Va tenir sempre una vida d'oració i caritat vers els altres. Feliciteu a les Aurèlia que conegueu. I falten 3 minutets per les 9 del matí i nosaltres és el moment en què aprofitem per recordar-vos els continguts del dia. Sílvia Llamas, què tal? Bon dia, Núria. Doncs avui a partir de les 10 parlarem del mercat immobiliari, just després que aquest cap de setmana hagi acabat la fira de District que s'estava celebrant a Barcelona, aquesta fira del sector de l'habitatge, on s'ha reclamat agilitar permisos, facilitar sòl i millorar el transport públic. Han estat algunes de les demandes dels professionals del sector. Parlarem nosaltres amb Tapiol, gestors immobiliaris, i també amb el gremi de constructors, doncs, per veure com veuen una mica la situació del sector i si coincideixen amb aquestes demandes que s'han fet a la fira de District. Tot seguit parlarem amb els paradistes de la fira de Nadal de Badalona, que
Com ja sabeu, la fira es torna a ubicar a la plana després que l'any passat hagués passat per aquesta ubicació de la plaça Pompeu Fabra. Veurem com ho veuen els paradistes, si estan contents o no amb aquesta decisió. També a la segona i última hora del programa parlarem amb la cooperativa Som Mobilitat, doncs per veure com evoluciona. És una cooperativa que promou l'ús compartit de vehicles elèctrics, com evoluciona la cooperativa, si està creixent a la nostra ciutat i també com valoren tot el tema de la zona de baixes emissions aquí a Badalona. Tot això i molt més fins les 12 del migdia. I Ramon Duran, els esports, que hi trobarem avui? Doncs hi trobarem tota la informació relacionada amb el debut de la penya a la Lliga CB, aquesta derrota en la primera jornada a la pista del Barça. Així tot, doncs, per mi la penya va competir molt bé. Sí que és veritat, doncs, que en el segon període, doncs, es va desinflar una miqueta, però bé, no podem tampoc obviar el potencial del Barça. En futbol, desfeta absoluta del Badalona al camp de l'Hospitalet, i a més hi ha molta repercussió a nivell d'aficionats a les xarxes socials. I també, doncs, destacarem la victòria del Sigul 5-1 contra el Rayo Vallecano B, primera victòria de la temporada de les Gavines. Molt bé, i ara doncs també ens fixem en els companys informatius i tot allò que avui aniran a cobrir, i ens trobarem també a les notícies d'aquesta casa. Emma Teixidor, bon dia. Molt bon dia. Mira, per començar farem balanç dels 100 dies de govern de Xavier García Albiol com a alcalde. També ho seguirem, la roda de premsa que precisament farà Albiol juntament amb el seu govern. També anirem a la roda de premsa de Guanyem Badalona, que també farà aquest balanç, però recollim també la veu dels altres grups municipals, tant Partit dels Socialistes, Esquerra, com Badalona en Comú Podem. Avui ple municipal a les 6 i aquesta tarda ens aproparem fins a un dels centres de la ciutat que estaran més plens, suposem, perquè avui és festiu a Barcelona per la Mercè, i per tant suposem que la zona de Montigalà i tot plegat, doncs, pot haver-hi força gent que busca una alternativa a Barcelona. Doncs molt bé, estarem pendents a tots aquests continguts. Gràcies, Emma, bon dia. A vosaltres. Badalona. Les 9 del matí. Núria Rodríguez.